L'Ajuntament de Miramar reafirma l'aposta per l'educació amb les beques per als estudiants del poble. Este dilluns 14 de setembre s'inicia el termini de sol·licitud per a les ajudes del programa municipal de les beques a l'estudi. Esta iniciativa, que està en marxa des de 2011, ha suposat la concessió de 1.500 beques en 9 anys, amb una inversió de més de 234.000 euros de fons propis municipals. Les beques d'educació de Miramar beneficien a tots els alumnes del municipi, des de l'educació infantil, batxillerat, cicles formatius de grau mitjà i superior i als estudiants universitaris, a més dels estudis de l'Escola Oficial d'Idiomes i a la resta de nivells educatius que estan inclosos dins del programa de la xarxa Llibres. Aquestes ajudes estan destinades a l'adquisició de llibres de text, material escolar o informàtic, al cost de la matrícula i a les despeses derivades de l'allotjament o el transport públic. Les beques per als estudiants de Miramar va ser una iniciativa de l'Ajuntament en el 2011. En aquell moment era un moment de crisi també i va ser una iniciativa pionera a la província de València. Malgrat que no és una obligació de l'Ajuntament, 9 anys després continuem en el programa tots els anys ajudant a tots els estudiants de tots els nivells educatius. De la mateixa manera, l'Ajuntament, que aposta per una educació pública i de qualitat, ha estat ara també en estreta col·laboració amb el CEI Poliveretes per a implementar tots els recursos de la Conselleria i de dotar també les aules de totes les mesures de seguretat per als xiquets i les xiquetes d'ací Miramar. Més informació a través de les xarxes socials i la web oficial de l'Ajuntament de Miramar.